Epa! Som el Nil i la Maria. Som l'Àlex i l'Arnau. I hem vingut a Zinc a fer una tier list. Per passar-ho de mare. La primera la tenim clara, no? M'encanta. Som de Súria. La millor mola del Bages. De la capital del Bages. Vamos! Doncs avui, justament, fareu una tier list de festes populars. Bueno, o sigui, ja és aquí. O sigui, mira, la Patum, mira, els de Berga. No, és broma, és broma. D'acord, vinga, va, tillo. Carnaval de Solsona. Jo no he anat mai, però m'han dit que és l'hòstia. I anem l'any que ve. No. És una de les millors festes que hi ha al Bages, Tu vols dir? O de les que jo he anat, El Bages no és Solsona, però... Ai, hòstia, Vaya taja, ja. Ja vaig borratxo, tio. Aquí? No sé com de Vall, no sé què gestiones tu a Vall. Sí, anava per aquí. Vale, doncs aquí. Solsonencs al carrer. A la puta cama ja. A dormir, tots. Jo estic És jutjant que hi ha un molta 4, festa, hi ha eh? molta festa. Pensa que hi ha més festa aquí que a Súria. Ficaria top No, tres. no, no, Sí, vas, sí, on vas, sí, on vas, sí, on sí. vas? No, És que afluixa-li. Però que et sortirà vindran algú de aquí... Sitges, d'arreu, el de Tarragona, Vinyarroc... Vinyarroc. Posa el 4. És que no hi he Tres. estat, tio. Cosa me cala, Solsona. No? Que donen sopa, diuen, tio, a les Sí, 7 a les del matí. 8 o a les 9, sí. Ni 2 ni... Vale. 3, Vale. Facto. Festes d'altura, això sí que n'hi hem anat, eh? Què és això? Les festes d'altura flipes. Anem cada any aquí. Flipes. Si és que... Jo sempre em demano festes, calendari nou del curro per anar a l'altura. Aquí ja Què és directe. això? On cau, això? Tu no tenies tanta cultura general? A mi m'encanten, jo la fiqué aquí. Jo també. Olot. Hòstia, doncs Olot m'agrada molt, Sí, les patates són molt bones. Olot, doncs vinga! La garrotxa! No, deixa-ho aquí. D'altura. Ens tira la garrotxa. Em pensava que era algú de la... Els de la garrotxa ho estimem moltíssim, eh? Sí, de fet m'agrada molt Banyoles, a mi m'agrada molt. Això està al pla de l'estany, però no passa res. Si no sabem què és, Al carrer. poc n'hem sentit a parlar perquè som més festers, sortim més que el camí a la basura. Uf. La Mercè... Merda, tio, l'hem cagat. Merda, això. Això havia d'anar al 9. Sí. No estic d'acord, no m'agrada gens, molt No agobiant, es hi ha pot molt canviar guiri. res, no? 7, no? És que molta gent. Només per ser Barcelona, tio. Molta gent, molta xusma... Jo la veritat, experiència Pixats pròpia... per tot arreu... Setembre, al metro, la Mercè, concert de xarango, la dansa al vestit... O sigui, un agòbio em volia morir. No. La dansa... Posa el 7 i perquè no hi ha 9. La dansa del vestit. Sí. Som retrasats Que mentals. se'n vengui el 6 la Mercè? Però és que jo el posaria al 8, posa-ho aquí. Aquí. Sí, però aniria molt avall, eh? Ambaixada. Festa major alternativa de Manresa. Uf, aquí hem de quedar bé, aquí. Aquí a Barri Antic, has estat al chill. Aquí hem de quedar bé, aquí, Sí. Clar, Se'n va a la 2. és que l'avui jo estic confiant que hi hagi la Patum. Sí, com no hi sigui la Patum tenim un gran dilema. Doncs la 2. Confiem que hi sigui. Aviam, trobo millor aquesta festa que la festa major de Manresa. O sigui, que és el mateix, però no. Sí, L'ambient és millor, crec, no? però l'any passat vam anar i vam aterrar just a un concert que començaven a cridar Fimosis! T'extirpo el bafo! Clar, t'ho juro. Clar, no, t'ho prometo, li pots preguntar al Víctor. El soroll sembla un ruïdo Bernabéu. Però hem de quedar bé amb els de Manresa, per tant un 4. Fer 4. Les Santes de Mataró. Jo tampoc hi he anat mai. Hòstia puta, ho estem fent molt malament. Molt, però molt, eh? Quin desastre! És que no conec, però per la Mataró, la Yamal, respect. Mataró, xusma, eh? Respect. Mataró, xusma, jo et diria aquí, sí. 5. No. 6? Carnaval Solsona està És que al set. Carnaval Solsona. No paren de vindre merdes. Hi ha alguna merda molt gran, Espi, com treguis aquí. com no hi hagi la Patum. Ja està. Caramelles de Súria. Sí. Som molt millors de Callús. Anem marxant d'aquí, home, No cal dir res No més. cal dir res més, veniu i disfruteu-les amb nosaltres. Súria. Som els millors. Millors. Ho gestionarem de manera que De manera tenim equitativa, 1, 2, 3, aquí. 4, per tant serà el més baix del que tenim. Si no,
Disculpem a tots els de Súria, però... Apunte històrico. Cultural, també. Les carameles de Súria es remunten al segle XVIII, val? I originàriament celebraven a la Pasqua quan els dansaires anaven a les cases de pagès a dansar a canvi de que els pagesos doncs, intercanviaran menjar i tot celebrant la Pasqua. I això fa més de 300 anys que celebra Súria i avui en dia doncs, són més de 1.100 caramellaires i fem moltes les caixerinoles i que promo gratis, veniu, sempre. Hòstia, flipo, tio. Següent, tio. Santa Tecla, com no llegui la Patum, et juro que... No podem parar de treure merda, tio. Hòstia, tio, Santa Tecla. Santa Tecla, la Mare festa de Déu, Santa Tecla. Això és Tarragona, no? Sí, Santa no? Tecla. M'han dit que és molt guai, Santa Tecla. Sí? T'ho juro. Fan correfoc. Però clar, és que no hi he anat mai, volia anar, tio. Entre 5 i 2, jo la Sí, posaria sí. al 5, Ens arriscant-me arrisquem. a que aquí hi ha Aquesta algú pot ser la top, Patum, eh? aquesta Sisplau, que surti la Patum. pot ser la Patum i la fiquem al Sí, dos i quedem aquí com... i quedem molt bé amb els bergadans. Santa va. Tecla, Aquí. al cor. Aviam. 1, 2, 3. La Patum! Sí, sí! No, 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 no. Vaya taller list, increïble, Ho hem fet tio. molt bé. Ja està, a la tier list nostra és això. La majoria d'aquestes, o sigui, aquestes tres no sé ni... Sí. No podeu comprovar així. Clar, no es pot canviar res, eh? Molt bé. Aviam, això es pot canviar, segons qui li preguntis, però... No, però per nosaltres no, per nosaltres no. La Patum. Jo La crec que Mercè al vuit. trauria això d'aquí, I Santa Tecla, amén. Tio, ens ha quedat increïble. Sempre, patrimoni. Carnaval de Solsona, aquí i Desconec les festes de i això Santa aquí. Tecla... Ara millor. Sí, diumenge amb la boca per acabar. Oh, per aquí, per aquí. Ei, si t'has vist aquest vídeo de 5 fins al final, moltíssimes gràcies. No t'oblidis de compartir aquest vídeo, que és en català i s'agraeix. Adéu.